Empezamos. En primer lloc, bona vesprà a totes les persones que estan connectades en nosaltres via Facebook. Un saludo virtual a totes les persones. En esta ocasió els anem a oferir un acte especial homenatge a les 3 diferents comissions falleres del nostre Villamarxant, representades per les falleres majors i presidents de cada falla i, com no, les falleres majors infantils i els seus presidents. Este homenatge el fa l'Ajuntament del nostre poble a les falles que, per culpa del ditxós Covid, l'any passat no tinguérem falles i este any tampoc. Vaya marrón. Aprofitem esta introducció per solidaritzar-se en les grans quantitats de persones i empreses que a causa del Covid estan passant-ho mal i a les persones que han perdut algun familiar, amic o conegut. Un fort apoyo i ànimo a tot el món afectat. En les falles de Villamarxant tenim una altíssima participació i tradició, perquè del tren fallero de Villamarxant se parla i se comenta per tota Espanya i part de l'estranger. Ojo, això no és xiste, és veritat. Anem pues a oferir-los per Facebook i el que tinga internet per portàtil o per televisió en tota la seguretat que se mereix la ciutadania d'este poble, sense eixir de casa, segurs i tranquil·lets. Recordem la cabalgata dels Reixos d'este any, que sigui un èxit i un acert. Sense ningú riesgo, xiquets i majors veren als Reixos des de casa, sense ningú perill. I els drons mos oferien unes vistes espectaculars, impressionants. I ara, recordant la crida de l'any passat, en la que el regidor don Miguel Navarro mos sorprengué en un gran espectacle de llums i de color, anem a veure en esta ocasió què mos va a oferir. Senyores i senyors, pareix ser que l'espectacle va a començar.
espectacular, no n'hi ha paraules, impressionant, meravellós. Ha sigut un efecte preciós, molt bonico, i la música del violí impressionant, fabulosa. Seguidament, la corporació municipal, encabeçada per el senyor alcalde, van a recibir a les 3 comissions representatives de les falles de Villamarchant, que faran l'entrada a la plaça de l'Ajuntament, avenida 2 de Mayo, acompanyades del regidor de Cultura, don Miguel Navarro, que acompanyarà a les 3 comissions falleres fins a la porta de l'Ajuntament, on els regidors i el senyor alcalde els esperen. I ara, feta ja la recepció, passaran tots a ocupar els balcons de l'Ajuntament per a que va a començar l'espectacle, ara quan pugen dalt. Estem en les inclemències del temps, que vostès sabran que està ploguent, hem estat resant tots i al final hem aconseguit parar un poquet i per això hem començat el programa. Ha sigut una meravella que és que ha parat un poquet ara, mos ha aguantat. Ara, com diguem, estan desplaçant-se tots dalt als balcons.
I aquest espectacle de llums i color ha sigut un homenatge a la Nostra Senyera. Meravellós, sensacional. La senyera més gran que s'ha muntat mai en Vilamarxant. I a continuació, el senyor alcalde, don Héctor Troyano, dedicarà unes paraules a les falles presents i al poble de Vilamarxant. Fallers i falleres de Vilamarxant, veïns i veïnes de Vilamarxant, benvinguts a este acte de recepció i homenatge als representants de la festa fallera del nostre poble. Se congreguem avui en esta plaça, en este ajuntament, per fer batir conjuntament els nostres cors fallers i per dir ben alt i ben clar que estem ací, en peu, que la festa fallera no mor i que, per supost, tornarem. Gràcies, gràcies per seguir fent de la festa fallera de les falles de Vilamarxant un punt de trobada i de germanor al nostre poble, que traspassa qualsevol moment, qualsevol diferència, qualsevol situació, per difícil que siga. Són moments tremendament durs per al món faller i deixeu-me que avui, com a alcalde, però també com a faller, me'n recorde dels protagonistes de la festa. Pirotècnics, indumentaristes, floristeries, perruqueries, centres d'estètica i, com no, els nostres artistes fallers. Avui, des de l'Ajuntament, vull dir ben alt i ben clar que Vilamarxant està i estarà al vostre costat sempre. Les falles de Vilamarxant són festa, són llum, colors, germanor, però per damunt de tot són una senya d'identitat d'un poble valencià pels quatre costats, orgullosos de les seues tradicions, de la seva cultura i de la seva llengua valenciana. Falleres i fallers, Vilamarxant no fallarà i tampoc fallaran per fer festa i en fer falles les nostres comissions falleres. Maria i Agnès, Mari Carmen i Mireia, Chiara i Ainara, presidents, Falla el Colp, Falla Pensat i Fet, Falla el Pilar. Seguim juntant els nostres cors, seguim treballant de valent per tornar amb més força. Seguim il·lusionats per tornar a fer ruïdo, foc, música, festa pels nostres carrers. Seguim, seguim i seguim per tornar a fer falles i a fer poble. Perquè per molt lluny anar que ens parega la tornada de la festa, per molt que se'ns acabe l'energia i ens flaquegen les cames, esta festa, la nostra, sempre torna, sempre renaix. De les cendres, sempre renaix. Acabe aquestes paraules demanant a tot el poble que mai perga l'esperança, perquè les falles són això, esperança, il·lusió, germanor, valenciania, una de les millors maneres de ser valencià i vilamarxanter. Acabe ara sí agraint a tots i totes el vostre carinyo i afecte, agraint haver-me ensenyat en tot aquest temps de mancança a voler més les nostres festes, a voler més encara les falles i a voler el nostre poble per damunt de tot. Valencians, empego el sense una vegada més. Que visquen les falles i visca Vilamarxant. Ara és molt... Fallerets i falleretes, xiquets i xiquetes de Vilamarxant, benvinguts a aquesta simbòlica i emotiva crida. Hem de demostrar, els xiquets i xiquetes de Vilamarxant, que som el futur de la nostra festa, de les nostres tradicions. Som el futur de les falles. Encara que hem d'esperar un poc més. Continuarem com fins ara, colze amb colze, ficant el nostre granet d'arena per a lluitar contra aquesta pandèmia. Cuideu-se molt, per tu i per tots nosaltres, tots junts, tots a una veu.
Tragau lo millor de nosaltres, el millor somriure. Fallerets i falleretes, xiquets i xiquetes de Vilamarxant, vos anime a fer una crida als vostres amics, als vostres familiars, sempre en les medides sanitàries, clar. Vos anime a que li conteu què és el sentiment faller, a com viviu en la falla, a que la falla és una segona família, a contar-los que enguany serà molt diferent, però prompte tornarem a inundar els carrers d'alegria, de pólvora i de monuments, que ser faller és la millor extraescolar. Fallerets i falleretes, xiquets i xiquetes de Vilamarxant, que ganes tenim de balls, de playback, de concursos de dibuix, de xocolata i bunyols, de petards i de la nostra indumentària valenciana. Tenim ganes de falles, però prompte tornaran. Ara hem de fer-ho des de casa, dels nostres balcons, de les vostres finestres. L'esperit faller no pot esperar. Els xiquets som el futur de les falles de Vilamarxant, però ara, més que mai, som el present. Som fallers. Fallers, falleres i poble de Vilamarxant, gràcies. Gràcies a tots aquells com a sanitaris, personal d'alimentació, cossos de seguretat, personal de neteja, investigació, transport, etc. Tots aquells que en aquest moment tan dur han ficat el seu granet d'arena en la lluita contra aquesta pandèmia. Gràcies de cor del món faller que represente, als nostres fallers i falleres. Gràcies per el recolzament, per la comprensió, per l'esforç i la templança. L'orgull de tots per continuar, fet encara més gran les nostres arrels, les nostres tradicions, per fer falla. Fallers, falleres, poble de Vilamarxant, gràcies. Sabem que tot això passarà. Prompte tornarà els nostres anhels, tornaran a abraçar-nos, tornarem a juntar-nos, tornarà la família junta i la segona família, la família fallera, tornarà. Prompte obrirem les portes d'empar en part dels nostres casals. La Xermajor Vilamarxantera tornarà a la nostra festa. Obrirem les nostres cors i la nostra mareta i, com no, el nostre Sant Josep. Que això se quede en un mal somni. Que el despertar siga l'1 de març i amb la nostra gent i els nostres falles al carrer. Fallers, falleres i poble de Vilamarxant, gràcies. El món faller desitja que mantingueu com fins ara l'esperit faller, l'amor i sentiment a la nostra festa, a la nostra mareta i a la nostra senyera. Penseu en les finestres, en els balcons, tot allò que clame respecte i homenatge a la nostra festa. Tot això de segur que passarà. I el poble i el món faller serà i treballarà en lo que més ens agrada. Treballarem en fer falla. Glòries a Espanya, tots a una veu, germans vingau, i en el taller i en el camp remoregen, cantis d'amor, himnes de paz.
i és la veu de l'aigua càntics d'alegria, acordats al ritme de guitarra volant. Paladins de l'art ofrenen ses victòries gegantines i els teus peus sultana tots jardins estenen un tapís de murta i de roses brindem fruites daurades els paradisos de les riberes, pengem les arracades baix les arcades de les palmeres, palmeres sonen la veu amada i el potentíssim vibrant ressò. Valencians sembreu al sencer, que nostra veu anunci
Senyores i senyors, una meravella de disparar. Ja teníem ganes de sentir l'oloreta a pólvora, això és meravellós. Ara mateix, si vostès pensaven que s'havia acabat, ara ve la despedida de l'homenatge a les falles. Fabulós, meravellós. Una vegada més, sense comentaris, meravellós. Don Miguel Navarro s'ha superat a ell mateixa.
enhorabona. Que visquen les Falles i visca Villamarchant. I donant-los les gràcies a les 3 comissions falleres per la seva assistència, despedim esta retransmissió hasta la pròxima ocasió. Moltes gràcies als responsables que han fet possible este acte i moltes gràcies a tots vostès per la seva companyia. Adiós i bona nit.